Quan entren al tema d'infusors d'insulina, doncs aquí també tenim el 1960 aquest físic, Arnold Curtis va inventar aquest aparell, és molt futurista en aquest moment. Al 78 la primera bomba d'insulina portable, la petita no, això és gegant, i el 83 la primera bomba programable petita. A partir d'aquí hi ha hagut una evolució molt més ràpida de nous dispositius, noves bombes. Fixeu-vos ja que amb la meitat d'anys hem anat molt més ràpid. Per què? Perquè això té més tecnologia. O sigui, això encara té més possibilitats de millora. L'altre era molt limitat. A partir d'aquí, a nivell de medició de glucosa, 1950 tires d'orina, a partir dels anys 80 els primers glucòmetres, que eren caríssims, que la gent els compartia fins i tot, però fixeu-vos que hem estat amb els glucòmetres normals durant pràcticament 30 anys, cosa que volia dir, al principi, sobre l'any 2005 era un 22% de mar, que no era massa bona, i van anar millorant, vam passar el primer d'ells com un 15, després a l'Enrique un 13, un 12, un 9, ja hem arribat a estar al nivell dels medidors amb sang, i cada vegada ara ha sortit el com 5, que inclús millora tot això. Però tot això no era suficient. Tot això era una cosa molt residual dintre del nostre col·lectiu, fins que va arribar la gran revolució. La gran revolució va ser el freestyle lliure el 2014. Aquesta revolució, encara que no sigueu conscients, va costar molt que entrés. Per què? Perquè trencava esquemes. Trencava el primer de tots, i més important, a tota la forma de distribuir un dispositiu sanitari. Jo recordo en aquell moment molts endocrins i molta gent dintre de sanitat que deien que això no era una bona idea, que una persona, un usuari, com som nosaltres, que prenem el 90% de les decisions a nivell de tractament, que no fa l'endocrí, som nosaltres, no podíem escollir un dispositiu. Va haver inclús lluita per no entrar. Després, un altre que deien 2.000 punts. O sigui, el pacient tindrà massa informació. Això no és bo. Això jo també ho he sentit. Això és com em recordo al principi dels ferrocarrils, quan es van crear associacions perquè la gent no anés al ferrocarril, perquè deien que l'ànima quedaria enrere i és una cosa que era superperillosa. Doncs aquí estem igual. O sigui, tu estàs dedicant el teu temps de la teva vida a prendre decisions contínuament i et diuen que si tens massa informació això és dolent. I un altre tema és si no reps la formació adequada. Si això no t'ho ensenya un professional, això no ha de ser un sistema vàlid. Tot això va quedar enrere, els pacients vam trencar les regles, el dispositiu, el laboratori es va atrevir a trencar aquestes regles, el dispositiu va començar a funcionar bé a tota la comunitat. Això què va fer? Que evidentment tenia 14 dies de duració, sense calibració, i cada vegada anava millorant a nivell d'algoritme, cada vegada era una miqueta més fiable. I això què ens va fer? Ens va obrir un camí nou, que és el que ens permet ara que tothom estigui pensant, hi hagi, per exemple, el sensor de Roche, que és 90 dies, no, ara ja 120 dies implantable, nous sensors d'electrònica amb apps, el Dexcom ha anat evolucionant, sensors inclús low cost que estan començant a entrar al metro. Què ens passa? Hem estat 30 anys amb els glucòmetres de medició en sang totalment estancats. En 3 anys hem evolucionat més que els últims 30. Aquest és el camí que nosaltres necessitem. Com a col·lectiu de diabètics, això és el que hem de forçar tant a la indústria com al professional sanitari a que això es posi en marxa, perquè això és guanyem velocitat i les properes generacions, evidentment, això ho rebran. I no es mourà ningú es mourà, ni el professional sanitari ni la indústria, tant com nosaltres, que som els principals. Fem una mica un gir. Ara, com deia abans, hem d'escollir el nostre futur. El nostre futur està a les nostres mans, no està a les mans de... Sempre podem deixar algú que decideixi per nosaltres, però ja que decidim el 90% de les accions d'això, doncs intentem decidir nosaltres. Posem que ens donen 2 tractaments, opció A i opció B. L'opció B és un tractament amb diabètics que redueix el 41% d'episodis cardiovasculars greus, reducció del 80% d'hipoglucèmies, reducció d'una glicada entre el 0,5 i l'1,2,
millora amb tota la gent que fa servir l'opció 2 amb la percepció en qualitat de vida. A més, és un sistema que és cost efectiu pel sistema públic, o sigui, a la llarga evites trasplantaments i evites molts problemes, i a més, aquest sistema s'actualitza any a any, o sigui, va millorant, o sigui, no és estàtic, i us donen l'opció A, que és una mica a l'inversa, més probabilitats de patir una episodi cardiovascular, increment de les hipoglucèmies, glicada més alta, menys percepció de qualitat de vida i sense evolució amb el tractament. Quin dels dos escolliríeu? A veure, doncs actualment a l'A, l'opció A és l'opció majoritària, que és l'opció d'únicament bolis. L'opció B és l'opció de bomba d'insulina amb sensor continu. I aquests números jo crec que aniran a més. Per què? Perquè els sistemes automàtics tenen algoritmes que milloren contínuament a través de la comunitat, a través de les noves versions. Els bolis, ja ho heu vist, amb 30 anys o 20 anys, la mateixa tecnologia. Ens hem quedat totalment estancats. Per tant, això és el que nosaltres hem d'exigir al nostre professional sanitari, que ens permeti escollir la tecnologia i el que hi ha actualment. Nosaltres des de l'associació el que buscarem és que des de dalt, des de la Generalitat, ens permetin escollir, perquè això no ho fan actualment. Per què no ho fan? Perquè hi ha limitacions pressupostàries, aquestes limitacions són fruit d'una mala gestió corplacista, perquè evidentment hi ha estudis que demostren que això és cost efectiu, això és el futur, això és el que va cap endavant, però això ens ho hem de guanyar, ho hem de conèixer i hem de tirar cap endavant, perquè si no ningú farà per nosaltres. Això no m'ho estic inventant. Informació presentada a les 7 al maig del 2017, un estudi que és d'un laboratori, reducció del 40% de la infermetat coronària fatal, 42% de l'enfermetat cardiovascular i 27% amb les morts per totes les causes. Això és la realitat que tenim amb els sistemes, les opcions de tractament que tenim més bàsiques. Això, per exemple, si tinguéssiu un problema cardiovascular i us diguessin tu necessites un marcapassos o bé pots optar a una opció més conservadora que et donarà un 30% de probabilitat de tenir problemes, ni t'ho pensaries. En diabetis ens està passant això. Després, tu com a pacient has de poder escollir. Tu dius, jo prefereixo bolis per el que sigui, però has de tenir sempre disponible i és real les dues opcions. La realitat que tenim a Espanya, implantació de bombes d'insulina, estem a la cua. Estem a la cua a nivell... Grècia està per sobre nostra. Això és de fa uns anys, però Grècia està per sobre. Fixeu-vos a Alemanya, Suïssa, Holanda, Àustria, Noruega, França. Tot això és un tema cultural, nosaltres hem d'apretar perquè això es canvi. No hi ha l'economia no va millor a Grècia o a Itàlia que a Espanya, però hem de donar el pas. A nivell de futur, què ens estem trobant ara? El Roque i la Mercè ens han ensenyat moltes aplicacions, una sèrie de coses, algunes d'elles que no venen de la indústria. Per què? Aquí hi ha un canvi de paradigma que això afecta tota la indústria al sistema econòmic a nivell global. La primera part és com fem un producte, un nou producte. Habitualment, aquests nous productes, havia un grup de savis, un grup d'un departament d'una gran empresa, que començava a dissenyar, començava a treballar, començava a testejar, començava a provar i treia finalment un producte, que és en aquest cas el cotxe. Quina és la nova evolució, el nou sistema que crec que nosaltres hem d'apostar i la indústria ha d'anar cap aquí? Comencem amb una cosa que es pugui començar a fer servir des del minut zero, per part de l'usuari, i que sigui aquest el que faci la cocreació del sistema a través de donar informació, a través de dir, mira, això m'agrada, no m'agrada, això la regulació a nivell sanitari està fatal perquè no permet als nostres laboratoris integrar els pacients dintre del procés i els permet presentar dispositius sanitaris abans quan són els que ho fan servir, els que poden ajudar molt en l'evolució. I això passa perquè estem passant del món físic, hardware, al món del software. El món del software, jo em dedico a les noves tecnologies, tinc una empresa que treballa al cloud i a mi, jo diria que a qualsevol que estaria boig si agafo un grup de 15 persones, els millors a nivell espanyol, a fer una aplicació i en canvi agafo
15 més informàtics normals, però amb coordinació amb els usuaris de l'aplicació, a veure qui fa un millor producte. Ho farà 1000 vegades millor el que estigui en contacte amb l'usuari final. Perquè, a més, serà un producte molt més segur. Això, les agències de regulació, què passa? Que estan encara amb el paradigma de com el medicament. I això no és un medicament, això és software. Software, tu no pots esperar que la bomba, per exemple, la 670, tingui un algoritme secret i que fins d'aquí 3 anys no canvia aquest algoritme. Això és un error. Això és un error perquè es quedarà obsolet. Nosaltres hem d'intentar que això ells entenguin i que es pugui canviar. Com ho canviarem? Amb sistemes, com abans el Roque ha comentat, el NightScout. NightScout és un sistema casolà, artesanal, però que està funcionant millor, en molts casos, que solucions professionals que hi ha al mercat. Per què? Perquè estan en evolució contínua. I a més et diria més, jo crec que són més segurs. Més segurs perquè et permeten saber el que s'està fent, saber com funciona l'algoritme. És tot públic i transparent. Cap aquí crec que la indústria ha de tirar i cap aquí hem d'anar evolucionant. Què ens està passant? Que ara, a nivell de futur, comencen a haver... Ara tothom veu que això, com el que fa 5 anys ningú ho veia, doncs ara, hosti, la velocitat ha començat la cursa. La cursa vol dir que hi ha tots els laboratoris, Roche, Ivanilet, Iabeluk, hi ha 1000 projectes d'aprenentatge artificial que han de competir entre ells i han de lluitar entre ells perquè el pacient pugui escollir el millor dispositiu i el millor sistema. En principi, aquesta és la presentació. Només dir-vos que nosaltres, des de l'associació, intentarem tota aquesta línia, tota aquesta lluita per aconseguir que les coses es girin a nivell català i a nivell espanyol, que no siguem l'últim país d'Europa amb implantació de monitorització contínua, com ha estat. O sigui, Portugal se'ns ha adelantat a nivell de majors de 18 anys. Ara estem lluitant perquè això es faci realitat i sobretot us demano que sigueu curiosos, que no us conformeu amb el que es diu el personal sanitari únicament, perquè no és suficient. Nosaltres hem tingut casos de l'associació que hi ha hagut una persona que el seu endocrí li ha demanat treure la bomba d'insulina perquè no tenia coneixement de com funcionava la tecnologia de la bomba d'insulina. Si us passa qualsevol cas d'aquests, informeu-vos a l'associació que nosaltres actuarem, perquè això el que hem de fer és pujar el nivell i aconseguir que la mitja, no dic que estigui com un Roque, per exemple, però que vagi pujant a poc i els hem de pressionar. I serem nosaltres perquè, com bé sabeu, els metges són molt corporativistes. Ells no ho faran, apretar un altre company, però nosaltres sí que ho volem fer. Podem dir, ei, hi ha això, informa'm i com a mínim que jo pugui decidir. En principi, res més.